Bon dia, famílies. Què tal, com esteu? Espero que molt bé. I bueno, al present vídeo parlaré sobre una mica sobre la temàtica de l'últim article que vaig escriure i que va sortir aquesta setmana publicat, que parla sobre institucions i gossos. Val? Llavors, crec que és un tema molt important i aquí diguem-ne, ens hem d'involucrar, diguem-ne, la major part de la societat, tot el que puguem, perquè, bueno, diguem-ne que les institucions tenen unes responsabilitats, unes obligacions i uns deures que elles mateixes també ens demanen als ciutadans, però que elles, com a màximes responsables de gestionar i de tenir cura de tota la societat, són les primeres que han de posar tots els seus recursos i buscar totes les maneres possibles per tal de que, diguem-ne, hi hagi un major benestar a la societat en general. Val? Llavors, com vivim en una societat en què afortunadament doncs, els gossos formen part d'ella, parlo de gossos, però també diguem-ne que per mi, i tal com jo ho veig, formen part la resta d'animals, és a dir, gats, ocells, insectes, ratpenats, és a dir, la idea és una mica que, com a reflexió, que hi ha com les societats humanes hem com evolucionat en moltes coses, però hem perdut moltes d'altres. I aquesta connexió amb la natura i amb la resta d'éssers vius s'ha perdut molt de vista, i això ens ho va deixar molt clar tot el tema de la pandèmia que va passar. Vale? Jo crec que és una reflexió que molta gent en aquell moment és com que, uau, no? És com que es va donar compte en aquell moment, però és una reflexió que moltes persones ja havien fet molt abans de que patíssim la pandèmia. Però bueno, a vegades necessitem com un xoc per donar-nos compte una mica de com estem i cap a on anem. Llavors, això va ser com un impàs molt gran, perquè va tenir unes afectacions a nivell mundial i de pèrdues humanes, bueno, brutals. I això, diguem-ne que combinat amb tot el tema de l'escalfament global i tot el que totes les conseqüències que estan a haver-hi justament per això, per la contaminació, etc., doncs, bueno, està deixant veure que o repensem moltes coses de com hem construït, de quina manera, d'on i de com estem tractant el planeta i el medi ambient i la biodiversitat, o això, si continuem avançant en aquest camí, no hi haurà punt de retorn. Per tant, és o ara o mai, no? I els gossos, que és, diguem-ne, juntament amb els gats, doncs, si no els animals, un dels animals que conviuen amb nosaltres amb més freqüència i amb més intensitat, i que hem creat una relació amb ells d'un valor incalculable i que és realment fascinant. Llavors, tenen, diguem-ne, un toc de màgia que ens poden donar a obrir la mirada una mica més enllà i fer-nos adonar compte, fer-nos veure que o realment fem les coses mirant pel conjunt dels éssers vius i els incloguem dintre de les nostres societats
i construïm societats i ciutats que vagin a favor de la resta d'éssers vius, o tenim un problema ben gran, perquè ara amb tot el tema del canvi climàtic ja s'està veient que vindran altres malalties que ara mateix aquí a Catalunya, a la península i a Europa no n'hi ha, i que segurament comencen a haver-hi. Llavors, si això no ho comencem a veure ja i comencem a donar-nos compte d'una vegada per totes de que la nostra relació amb la natura ha de ser d'una altra manera, que el planeta en si, diguem-ne, no ens pertany, sinó que nosaltres formem part d'ell i per tant l'hem de cuidar i tot el que en el que ell habita, o fem les coses bé d'una vegada per totes, o les conseqüències que tindrem seran molt greus, perquè, com ja se sap, cada cop, i això és empíric, cada cop que l'ésser humà arrasa amb qualsevol espècie o modifica segons quines coses d'una manera molt bèstia, doncs els canvis que hi ha són en negatiu, i això té unes repercussions i unes conseqüències molt negatives que afecten ja no només als éssers humans, sinó també a la resta d'animals. Per tant, això és una qüestió que hem de tenir molt present i és un concepte que hem de començar a canviar d'una manera urgent. I aquí les institucions són les primeres que han de començar a fer feina en aquest sentit. És a dir, no pot ser que les institucions et demanin certes responsabilitats, que lògicament han de ser-hi, jo no dic que no, lògicament sí, però elles també han de posar en marxa moltes coses per tal d'avançar i de crear, primer, una consciència social que fomenti la cohesió social i que fomenti actituds empàtiques cap a la resta d'éssers vius. I parlo de gossos perquè és el que més sé i a lo que em dedico, i amb gats, etc. Però diguem-ne que els gossos, al ser un animal com també molt sociable i que requereix unes certes cures i atencions que poder d'altres animals, com treure'l a passejar, etc., no requereixen tant o no requereixen, diguem-ne que és un animal que ens obre els ulls a tot allò que necessitem, no? I llavors, fer parcs per gossos, que no pipicans, perquè no és el mateix, sinó fer parcs per gossos amb consciència de que tinguin un bon benestar i que doni resposta a totes les seves necessitats psicològiques, socials, etc., i que els humans que allà també van, també tinguin unes certes comoditats i sàpiguen mínimament com gestionar aquests espais, doncs això pot donar un bri, diguem-ne, de possibilitats, perquè al final, de possibilitats de generar espais de benestar. Perquè al final la persona, la família que porta el gos a passejar, que va el gos a passejar i coincideix amb altres persones i altres gossos, està generant espais de benestar i està contribuint i està col·laborant a que això sigui així perquè coincideix amb altres persones, es relaciona amb altres persones, coneix altres persones, altres gossos, el seu company caní, doncs exactament el mateix, i això a nivell psicològic, a nivell emocional i a nivell social dona un benestar molt important per a aquestes persones, no? Llavors, això per un cantó. O sigui, les institucions han de mirar de generar espais més adients i espais que donin resposta
tant els gossos com les persones, ¿vale? No val espais allà sense ombra, etc., sinó amb ombra, amb, no sé, que totes les entrades tinguin doble porta, per exemple, no? Són punts que són molt importants i que s'han de tenir en compte, val? Però bueno, ara, jo què sé, si ens parem a pensar amb els gats, tres quarts del mateix. Les colònies de gats han d'estar ben ateses, ben cuidades i protegides. I això, tot això és una tasca, bueno, i no sé, una idea que a mi m'agrada molt, que és la d'incloure pues, la resta d'animals, perquè al final els ocells, per exemple, no? Que molt sovint són com els grans oblidats i que fan una tasca biocontroladora d'insectes molt important. És a dir, quan venen èpoques de calor com l'estiu o la primavera, que els insectes doncs, comencen a proliferar, doncs, que hi hagi aquest equilibri amb ocells i ratpenats també, que s'alimentin dels insectes i que això ajudi a equilibrar, diguem-ne, tota la balança, doncs això és fonamental, imprescindible. Per tant, què hauríem de fer? Doncs incloure els ocells a les ciutats. De quina manera? Doncs molt probablement posant nius per a ocells, això està clar, ho tinc claríssim, però probablement posant espais on hi hagi menjadores, hotel d'insectes, que en algunes ciutats ja s'ha començat a fer, però ha d'haver-hi darrere d'això una tasca més educativa i que involucri més a la societat. Val? I per tant, hi ha sectors de la societat que s'ha de començar a treballar amb ells per tal que d'aquí a uns quants anys, les futures generacions, puguin, diguem-ne, tenir aquesta consciència social i empàtica cap a la resta d'éssers vius i cap a voler una millor societat i ciutats construïdes i pensades també per la resta d'animals. I, bueno, com dic a l'article, també això, evidentment, es pot fer començant amb les escoles, des de ben petits. Es poden fer moltes activitats i moltes, diguem-ne, programacions que incloguin tota aquesta part. I ja no només a les escoles, sinó també a instituts, universitats i disciplines acadèmiques que mai han tingut en compte tot això i que serien de les primeres a tenir-ho en compte en el sentit urbanístic, doncs ja parlo directament de l'arquitectura, de tot el tema urbanístic, com pensar-ho, crear espais a les ciutats, no? Que siguin, a part de verds, que això és com d'una lògica brutal i que des de la pandèmia és com que s'ha posat com mig de moda, però que és de lògica. És a dir, els humans necessitem estar en contacte amb la natura, sí o sí. Per això tenim plantes, per exemple, a casa, o convivim amb animals, etc. Doncs perquè aquesta necessitat natural, humana, de conviure amb altres éssers vius, doncs s'ha de veure també una mica satisfeta en aquest sentit. I quan perdem aquesta realitat i aquesta connexió amb la natura és quan doncs generem històries que al final després ens venen a la contra i després doncs passen catàstrofes com la Dana, la sequera aquí a Catalunya, que estava començant a ser realment urgent i molt preocupant, el temporal Glòria quan va passar fa uns anys, bueno, totes aquestes qüestions que malauradament doncs vindran més i que hem de començar a pensar en això també, perquè és conseqüència de com nosaltres ens relacionem amb la natura. I llavors,
si no, diguem-ne, ens posem mans a l'obra i comencem d'una manera, diguem-ne, ràpida i àgil a posar solucions a tot això, doncs al final el que estarem fent és caminar cap al precipici. I no és la solució, evidentment, no? Llavors, bueno, qui vulgui llegir l'article el pot trobar buscant a Google institucions i gossos, bueno, o si no al social.cat, que és el diari de referència del món social, i pot trobar aquest, que és l'últim article, o d'altres articles que he anat escrivint en els últims anys. I aquest crec que és, bueno, com molt important, perquè bueno, fa referència a això, a que les institucions, però no només les institucions, sinó també la societat, ha de posar de la seva part i treballar de forma, diguem-ne, conjunta i remar cap a la mateixa direcció per tal de construir una societat millor, pensada també per la resta d'animals i ciutats que també ho siguin. I, bueno, això, si ho voleu llegir, doncs el podeu trobar a Google molt fàcilment. I bueno, doncs espero que us hagi agradat aquesta reflexió i aquest vídeo. I si us ha agradat, doncs doneu a m'agrada i el podeu compartir amb altres persones, amics, familiars, etc. Bueno, com dic sempre, perquè aquesta manera d'entendre la vida compartida amb gossos i amb altres animals, en aquest cas parlant en aquest vídeo, doncs arribi a més gent. Així que gràcies i fins la propera.